Us imagineu que les lleis les fessin amb els joves? Ara podem, amb la simulació de Fem una llei. Sabeu què? Aquest programa Dia TV al dia inclou un reportatge fet al Parlament de Catalunya. Si ets estudiant o tens fills que estudien, no t'ho pots perdre. Parlarem de com es fan les lleis al Parlament de Catalunya. T'hi esperem. Consulta-ho tot a facebook.com/illadarodes. Quan? Fixeu-vos, s'estrena el dimecres 1 de febrer a 8:45, després de les notícies. El dijous 2, després de les notícies del migdia. I el dissabte abans de dinar i el diumenge a 5:45. Una televisió dels joves i per a tothom, a casa teva. A IATV, al dia.